De dijous a diumenge, la poesia inundarà Terrassa. Arriba la 6a edició del Festival Elixir, amb una desena de propostes, totes gratuïtes, menys el fi de festa. Avui parlem amb la directora del Festival Elixir, Rosa Boladeres, i amb el seu cap de producció, Pau Gómez. Comencem. Hola, què tal? Rosa, com estàs? Què tal? Molt bé. I tu? Bé, bé. I Pau, hola, què tal, com estàs? Hola, bon dia. I ben tornat a aquesta casa. Abans de començar ho dèiem, 12 anys que havies estat aquí, fa 12 anys que havies estat aquí estudiant. En pràctica, sí, va. Que ets un criu. Un criu, sí, sí. Passat el temps. Doncs benvinguts els dos, parlarem d'aquest elixir que comença ja, comença dijous. Estem en aquesta 6a edició, un festival referent a Catalunya, em sembla que és el primer amb aquestes característiques. Una mica com neix aquesta idea de fer un festival de poesia? Com es veu aquesta mancança? Com es detecta? Jo tampoc ho explicaria com una mancança. Tampoc m'agradaria dir és que en aquesta ciutat hi faltava poesia i tal. No és veritat, perquè hi ha molta gent que hi treballa per la poesia. Hi ha molta moguda poètica a Terrassa, des dels Amics de les Arts, a l'Ateneu Candela, a la Bauman també hi havia una... tota la Bau, una història poètica molt interessant, i hi ha un grup de joves que es diuen Art Bobbies, que també... meravellosos, o sigui que ambient poètic n'hi ha. El que passa que... La cosa va néixer després de viure bastant temps a Barcelona i acostumar-te una miqueta a locals com l'Original, que és un local meravellós que té una trastienda, no? a darrere del bar, i conèixer doncs, molts poetes contemporanis boníssims que em donava la sensació que no acabaven d'arribar al públic i que és una cosa que ens feia vibrar molt, doncs vam pensar que era el moment de compartir aquestes joies, no? I que teníem ganes de que tothom ho sabés, no? I que tothom vibrés com nosaltres. Llavors, nosaltres hem creat sempre aquest festival d'una manera professional, perquè som professionals que ens dediquem al món de la cultura, i així, doncs, anant, hem arribat a aquesta 6a edició i cada vegada doncs, agafant una miqueta més de cos com a festival, sobretot en qüestió de filosofia, idearis i sentit, no? I esteu els dos des de la primera edició? Tu, Pau, també estàs des del principi o t'has incorporat més tard? Sí, també estàs, també sí, sí, estic des del principi. Bé, doncs ens anàvem trobant així casualment amb la Rosa i un dia em va dir, escolta'm, que on estan els artistes a la ciutat? On van? Que no hi ha un bar, que no d'allò, on es troben? I dic, bueno, doncs mira, ens anem trobant, no?, per aquí. I em va dir, mira, que vull muntar un festival i que... de poesia. I diu, em vols ajudar? I jo, sí. I em vaig posar com amb l'equip, també, amb una altra part d'equip que ja tenia la Rosa, va agafar alguna gent, i llavors vam començar. Va ser al cap del tercer any, em penso, que sí que ja vaig agafar una figura més, amb més responsabilitats, no? Però perquè el festival també anava creixent. No t'anueguis, Rosa, ves bevent aigua. Que tenc que morir i que tinc molta tos. No me lamentessin víctimes. Aquesta aposta, per això, va ser arriscada, el fet d'apostar per un festival de poesia que... Bé, que a vegades a Terrassa ja se sap que les coses no acaben de funcionar. Escolta, no, potser... Que fem, tanyem o moro? No, que sigui, sí. En directe. No, crec, vull dir... Parlem-ne d'aquest atac, perquè així ens relaxem. Això forma part de la poesia, això? Forma part de la poesia. Estem nerviosos. Avui sí. És el dia 1 ja de la setmana final, de la recta, i estem... Perdona, veus? Mira, ja està, ja m'ha passat. T'ha passat, veus? Com riure va bé. Sí. Us deia això, que no era una mica una aposta... No, al principi no tenia una certa por de que una aposta, no sé, arriscada, parlar de poesia, que és un... És un àmbit que a vegades a la gent li costa, i a Terrassa que a vegades les coses no acaben de tirar. Veu tenir al principi aquesta por de que no tirés? No, és a dir,
Jo no, la Rosa quan m'ho va dir va ser... Ah, vale, no m'ho vaig plantejar, però perquè ella estava convençuda i segura. Sí, no, o sigui, primer, que l'Elixir no és un festival de poesia. Nosaltres en diem festival poètic, perquè engloba moltes coses. Engloba les arts escèniques, la música, les arts plàstiques i la poesia en si, no? Que poètica també és la manera de presentar els poetes i de presentar l'espectacle central, que és la Ràgia, que és un espectacle de creació de l'Elixir poètic i que sempre es va mutant amb el temps, diguéssim, no? I aleshores el que ens feia sentir molt segurs des del primer Elixir és que sabíem que el que nosaltres oferíem al públic era molt bo i que això no fallaria. O sigui, si tu a la primera edició portes el Marçal Font i Espí, el Gonzalo Scarpa, el Josep Pedrals i l'Estel Soler, que són quatre poetes excel·lents, el Gonzalo, finalista de Slam Poetry a Nova York, el Marçal, a Espanya, el Pedrals, Lletra d'Or, no? L'Estel, una jove poeta que està començant a publicar tal, perquè també fem una mica... ho toquem una mica tot, no? No volem tancar-nos en una línia, no? Sinó que sigui una cosa molt oberta. Sabíem que això, que quan tu ofereixes alguna cosa molt bo, és impossible, que no existeix, saps allò de dir, m'ha agradat, no m'ha agradat, no, si és bo, agrada. Si és bo, agrada. I això ens feia sentir com tranquils, no? Perquè pensàvem, si la gent ve, estem segurs que vibraran, que els agradarà, i això voldrà dir que l'any que ve, segurament, si estem a l'altura del nostre públic i els tractem amb públic de nivell, voldran tornar. I aquesta ha sigut la resposta i ens estem molt contents. Aquest any el lema em sembla que és Elixir o morir. I ara, si us sembla, veiem l'anunci que heu fet, que ha costat una mica de... És difícil, l'anunci. És difícil. És complicat. Doncs ens expliqueu. Sí. Two worlds. The one I live in. By Puritans. Què voleu dir amb aquest anunci? Per què heu apostat per aquest? Per això, vaja. Doncs, aviam. Què? Xerro jo? Xerro molt. No, però tu digues, si ho vull dir, talla'm, eh? Sí, perquè si no, no parlaràs. Clar, si no... No, ja em passa, jo escolto molt. Aquí el tenim el Yin i el Yang, saps? Anem fent. Doncs aquest teaser, aquest anunci, aquest spot que vam encarregar a una alumna que està estudiant quart a l'ESCAC, l'Àgueda Esfer, que es fa dir ella en el seu Insta, superxulo, ve a explicar una mica la necessitat d'aquest elixir, no? De buscar dins d'un món ple de deixalles i de merda, bàsicament, aquí amb un llibre dispara a la muntanya de deixalles i al final del teaser i surt la llum de l'elixir, no? I arriba un moment que dius elixir o morir, que vindria a ser poesia o morir. Poesia o morir. Hi ha dos camins, perquè si no la resta és mortal, la veritat, no? En general, dins de la societat o tenim aquesta mena de bàlsam en la cultura i en l'educació, tant ja sigui de poesia, d'arts escèniques o de l'art que faci falta, de música, o morim, no? I cada vegada jo crec que està més clar i, a més a més, tenim i amb una necessitat molt gran d'expressar, de compartir la bellesa, el dolor, l'alegria, no? Tot, no? L'home, doncs, és necessari, és inevitable, no pot ser d'una altra manera. Escolta, l'any passat em sembla que recordo que totes les participants eren dones, aquest any no. L'any passat volíeu reivindicar una mica el feminisme o el paper de la dona, aquest any, no sé, era una cosa només d'un any o per què heu optat per mantenir participants mixtes? Es segueix... L'any passat sí que ho vam... Va ser així, tot dones. L'any passat va ser un cop de puny a la taula, de dir prou, saps? Però aquest any segueix en la dinàmica, però no. Però com sempre parlem així amb l'equip, no? D'equilibrar la balança universal. I quan un cartell són tot homes no t'ho preguntes per què. En canvi, quan són tot dones, sí, llavors aquí ja tenim un problema, no? I aquest any, doncs, hi ha moltes més dones que homes. No és que hi hagi la paritat, hi ha moltes més dones que homes, però no, tampoc no volem ser...
tan radicals, no? El que passa que l'any passat va ser com una senyal, no? Una manera de dir, es pot fer un cartell tot dones, i no només es pot fer, sinó que quan el fas te'l qüestionen, no? I diuen, ah, i això per què ho has fet? En canvi, quan tota la vida sempre has sigut tot homes, l'altre dia veia una antologia poètica d'una cosa que una companya va penjar a l'Insta, antologia poètica de, contemporània del tal de no sé què, 50 poetes, dos dones, dues dones. Clar, s'hi ha de posar ganes també, saps? O sigui, no, no és que diguis és que no n'hi ha, aquesta excusa ja no ens serveix, sí que n'hi ha. I si no n'hi ha, te les has d'inventar. O sigui, has de recolzar dones, has d'obrir la porta a les dones, has d'activar les dones, que és el que sempre s'ha fet amb els homes, no? I el nostre festival és femení i és feminista. Com es veu en el teaser, per exemple, sempre hem treballat el nu com un objecte poètic de bellesa, artístic, de ficció, sortint de... O sigui, i mantenint-nos en la lluita aquesta que ens poden arribar a dir de, això és, com es diu, objecte sexual, o la dona com a reclam, sí. O no. La bellesa és com a reclam, tenim la bellesa, i un cos nu, sigui d'home o de dona, ens sembla vell, no? I a més, estem una miqueta ara coartats, arriba un moment que per Insta, per Facebook, per tant, no sé què, segons quines coses no les pots fer. No pots ensenyar un mugró, no pots tocar no sé què, la dona fa... Sí, això hem anat enrere una mica. Això, hi ha un moment que dius, és que si ens posem una mica així, al final... acabarem tots amb una mordassa, no? Amb una camisa de força, no? I ens hem volgut mantenir. L'Elixir, abans que començàvem dilluns, normalment, aquest any comenceu amb dijous, concentreu més en 4 dies. Per què heu decidit reduir o concentrar-ho més en el temps? Bueno, teníem molta activitat cada dia, també vam dir, doncs, ho concentrem i així la gent pot venir també a viure els 4 dies intensament. Així tenim un dissabte complet tot un dia, hem passat la ràtzia de divendres a dissabte i tenim tot un dissabte sencer, que al ser dissabte, que menys gent treballa que un divendres, podem començar des del matí i fer tot un dia i pensàvem que concentrar-ho, doncs, logísticament a mi m'ha anat molt millor, però artísticament també hi ha una aposta, clara. Va bé, concentrar. O sigui, no hem reduït, inclús hem augmentat espectacles o oferta, però més concentrat creiem que funciona més bé. I dels espectacles, que són, com dèiem, tots gratuïts menys el Fi de Festa, d'aquests 4 requereixen entrada i d'aquests 4, 3 ja estan exaurits. Sí. Déu-n'hi-do l'èxit, no? Falten 3 dies i ja ho teniu això gairebé... Sí, tenim... La ràtzia és l'únic que no està exhaurit. Perquè no s'acabarà mai, no? No s'acaba. El que passa que sí que demanem reserva, doncs perquè les 600 persones que vinguin, que hagin reservat, tindran una cerveseta i una xapa que els donarem de record, com cada any, lo de la xapa, per mantenir aquesta col·lecció, que molta gent les col·lecciona, no? Sí. I els altres 3, sí, en 4 hores es van exaurir les entrades. Molt bé, no? Això us omple, no? M'imagino. Molt, estem supercontents. És més, ens esperen a demanar més diners i a buscar més finançació per poder oferir més espectacles, més ofertes, més passes i tot. I és veritat que, o sigui, la ràtzia, l'aforament és il·limitat, però nosaltres demanem tiquet, una, perquè les primeres 600 persones tindran una birra, que és el que ens donen, no? Ens donen 600. Per això venen. I després que tenint el seu correu electrònic, per exemple, en aquest cas d'aquesta setmana, que se avecina la tormenta, se atormenta la vecina, doncs podem tenir una miqueta la gent més localitzada per informar-los si hi ha algun canvi de plan a última hora o el que sigui. I no només això, sinó per tenir-los com a deferència de cara a l'any que ve, en quan surt la programació hi ha molta gent que s'ho ha perdut i llavors a nosaltres, a la gent que ens fidelitza, doncs l'informem quan es llença la programació i així va ser com de cop i volta vam exaurir i vam flipar nosaltres mateixos també, no? Però sí. Expliqueu-nos la ràtzia, perquè és una mica l'acte, no sé si estrella o l'acte més que li dona més notorietat o més conegut, vaja. Expliqueu-nos de què és, per què hi participa tanta gent, què s'hi fa? La ràtzia a nosaltres ens agrada molt tota la setmana, però és com l'ataque poètico, és com una emboscada.
com un pas endavant, no? Com una forçada, no? Poètica. Clar, sempre l'elixir dura bastanta estona, tot i que tu pots entrar, sortir, posar-te en una food truck, prendre-te el teu mojito, xerrar amb el no sé què, enamorar-te, discutir-te, anar-te'n cap a casa o quedar-te fins l'últim allà recollint amb nosaltres, no? Però el que ens agrada és aquest dia poder oferir molta varietat a diferents disciplines, diferents tipus de poesia, de gent de diferents edats, de diferents camins, de gent, per exemple, aquest any ve l'Anna Fernández, per exemple, és la poeta padrinada d'aquest any, que és d'aquí Terrassa, no? És una figura com molt popular, no? Molt estimada dintre de la nostra ciutat, i a més resulta que està escrivint un poemari, no? I ella serà la que obrirà foc amb els poemes i tal el dia de la ràtzia. La Magalí Sare amb el Manel Fortià estan preparant unes cançons, estan preparant també una improvisació poètica sobre un poema de la llibertat de Joan Margarit. Hi haurà diverses sorpreses, que és el que ens agrada, des de la ruta que comença a les 20:30 al vapor Batalló fins a l'esplanada de les esglésies de Sant Pere. I després ve la Laia Carbonell, que és una poeta jove, molt interessant, preciosíssima, que ens encanta, que estem enamorats. Dolors Miquel, que és la poeta. I llavors ve l'Ajo, la micropoetissa, i la Judit Ferrés, que ve l'Ajo, ve de Madrid. I estem, bueno, estem encantats perquè podem oferir com això, no? Com molta varietat. Després hi ha un concert que de moment és secret. Aquí tot és secret, aquí. Algunes coses, sí, sí, sí. És el mateix dia ho podrem desvetllar, això per unes qüestions ja bàsiques de qüestions de producció. I bé, és com, la ràtzia és la festa, no? És com una cosa que comença a les 8:30, no saps a l'hora que acaba, hi ha un non-stop poetry constant a uns espais especials, sempre hi ha, aquest any també participa l'Escola d'Art i Disseny, que fan una instal·lació que es diu Groc a Sant Miquel, no? Aquest any, a més, anem molt guapos, tot l'equip de l'Elixir, perquè la Marina Díaz, gran dissenyadora també de Terrassa i tal, i col·lega, ens fa doncs, ens posa guapos, per poder rebre la gent, ja no com sempre que anàvem amb la samarreta, saps, de currar i de no sé què, sinó ja... Més posadets, ara. Bé, ja una miqueta més elegants, no? I llavors al matí, el dissabte, passa allò de la poètica intangible a la Masia Can Colomer, amb la companyia La Inefable, que és una cosa que és una joia, que també es van a exaurir... Tal. A la tarda, a l'esplanada, hi ha moviment d'insurrecció sonora, fem Núria Martínez Bernis, Oriol Sauledes, llavors venen quatre poetes, Lluís Arruga, Pablo Macho, Ibel Llimona i Maria Roig, d'aquests superjoves pescats a les xarxes, gent que està començant a escriure i tal. O sigui, sempre deixem un espai, pensem que un dels valors de l'Elixir i els objectius és que tothom hi té cabuda, no? Qualsevol poeta del món mundial hi té cabuda. Va, Pau, deixem parlar la meva Pau, que respira una mica, Rosa. Quin públic teniu a l'Elixir? Quina tipologia de gent, d'edat? Són tots de Terrassa, ve gent de fora? Jo ho teniu més o menys estudiat? Sí, és que són totes les edats, perquè mirant, o sigui, potser en el moment jo no me n'adono massa del que passa, no? Però després mires fotos i veus nens, molts nens, nens i nenes, infants, públic jove, jove fins als 30, i llavors hi ha públic de 30 en amunt i de 60, vull dir que realment és tot el... Jo crec que abarquem tot el públic, i això és el que també ens va sentir orgullosos. Els de 30 en amunt ja no som joves, eh? És apartat. Ja ens ha fotut cap allà. Ja m'ho diran a mi. I la procedència, teniu inputs si us ve gent de fora? Perquè festivals d'aquests, no sé si n'hi ha molts a Catalunya, no hi ha d'haver gaires, no? Sí, ve gent de fora, ve gent de Catalunya. El que passa que tampoc no... Nosaltres, com que treballem per la ciutat i tampoc... Ha vingut de Sabadell, bueno, doncs molt bé. Ha vingut de Barcelona, bueno. Jo hi vaig cada dia, també, a Barcelona, no? No ens hi... Sí, però que anar de Terrassa a Barcelona és normalíssim i anar a Barcelona a Terrassa és com una excursió. Oi, han vingut a Barcelona? Bueno, no, doncs molt bé. Però treballem per Terrassa i la gent que ve, jo crec que molt és de Terrassa i s'estima l'Elixir. Sí. Molt bé.
Comentaves-ho dels nens. Tenen interès per la poesia, els nens que venen? Tenen ben bé el que... O simplement miren el que passa o realment en tenen... Jo crec que el públic, tant ja sigui nens o del ventall que sigui, el públic és el públic. Sí. I si no els interessa, ja els interessarà. I si no, ja alguna cosa en trauran. Van sentint coses. Sí, no, està molt bé. Jo què sé, sí. És que tampoc es pot... O sigui, realment els nens, per exemple, que venen a l'Elixir i que venen a la Ràtzia concretament, jo els hi preguntem, què us ha agradat? Quin ha sigut el que més us ha agradat? I hi ha gent que se'n recorda de tal poeta, a mi em va encantar aquest que deia allò de dalt no sé quantos. Hi ha nens que s'aprenen de memòria, per exemple, el missatge que teníem a la bossa l'any passat. Ens vam trobar una nena que ens va dir, perquè l'amor, no sé què, no trobava pel carrer, però t'has aprenent de memòria, m'encanta. O sigui, que realment... ens hem d'acostumar a tractar tant nens com grans com mitjans o no sé què, el públic com a éssers absolutament preparats, intel·ligents, sensibles. Cadascú des de la seva, sí, posició. Sí. Saps aquesta cosa d'això? La gent no ho entendrà, això no els agradarà. Ai, no pots subestimar la gent d'aquesta manera. No, ja. La gent som nosaltres, som tots, sí. No? Sí. Molt bé, m'agrada aquesta teoria. Sí. Escolteu, l'Elixir és una coproducció, ho hem dit abans, de vosaltres i de l'Ajuntament, també a través del CAET, perquè aquí intervé, perquè impliqueu tots els barris de la ciutat, no?, una mica. Bueno, ho procurem, no? Mm. Bueno, no és que... O sigui, és una coproducció entre l'Elixir Poètic, que és la nostra associació, i Ajuntament a través del CAET i barris. Llavors, amb això, doncs, per la nostra part, col·labora, doncs, amb l'Elixir Poètic, col·labora també Fundació Manuel Lao. Aquest any, per primera vegada, que estem molt contents, i a través d'ells i gràcies i tot a la ONCE, també col·labora amb nosaltres aquest any, que estem molt contents, perquè ens ajuden a fer, juntament amb la Fundació Manuel Lau, ens han ajudat a fer aquest any el Festival Accessible. Aleshores, nosaltres tenim una retaïla de 20 col·laboradors més de la ciutat, ja sigui en espècies, ja sigui econòmicament, i l'Institut de les Lletres Catalanes, que ja fa 2 anys que ens dona suport i que la qual cosa agraïm moltíssim perquè ens permet cada vegada doncs, poder oferir coses, més coses i sempre. La qualitat l'hem tingut sempre, saps? Però més coses i més treballades, no? Pau, tu estàs també amb el projecte Terrassa Secreta. Mm. Quina, no sé si hi ha algun tipus de... Perquè aquí hi ha molta part secreta, també. No sé si hi ha algun tipus de... Sí, totalment, sí? Totalment. Sí, quan ens vam conèixer amb la Rosa, doncs vam començar a imaginar coses, no? L'Elixir als terrats, el no sé què, després vaig anar a viure amb l'Alba Valldaura i teníem un terrat i vam dir que hem de fer alguna cosa, i en base d'això va sorgir l'Embarral i Terrassa Secreta, i aquest any per fi doncs hem fet una col·laboració de l'Elixir i Terrassa Secreta i oferim aquest espectacle el dijous, que es diu Essència Elixir, i que és totalment secret, totalment. Sí, de fet, no saps on vas. Saps ni tu, no? No, quasi. De moment no sabem on anirem encara, perquè amb el tema de la pluja, però... No, però no saps, el públic no sap on va, no saben quins artistes trobaran, i només saben que és, doncs, sí. Que hi haurà poètica, hi haurà poesia. No, i el que saben segur, el públic, és que el que trobaran... Els agradarà. Serà molt bo, sí. I a més... Sí que és veritat que, per exemple, t'haig de dir... I també saben segur que hi haurà una copa de cava. Això, i que hi haurà una copa de cava i un petit mos. A copa de cava de... Del Marquès de Santa Inés. Del Marquès de Santa Inés. I la copa de cava... I un mos de la Revolta. Ja té les de la Revolta. Però t'haig de dir una cosa que sí que és veritat. Que les dues persones que venen a l'Essència, si no fossin secretes, serien cap de cartell. I que nosaltres no fem servir aquestes persones com a cap de cartell, sinó que el propi festival és en si una proposta que crida la gent, que ja com a cartell en general, encara que hi hagi gent que no sàpiguen qui ve. Es queden pocs segons, no minuts. Cap on va l'Elixir? Portareu 6 edicions, en porteu 5, realment consolidat. No sé si hi ha algun camí o algun objectiu que us hagueu posat
o alguna fita com, marcada? Ara ja, la Rosa ja té muntat el 2019. Vull dir que ara ja anem al 19, així de cap, al setembre ja tornem. Però... Ja ho tenim, sí, vull dir, ara ja, no estem acabant aquest, que ja estem obrint la carpeta del 2019, això. Home, però sí que és veritat que tenim unes ganes enormes de viatjar, sí. Moltes. I volem proposar, i tenim la intenció de parlar amb l'Institut Ramon Llull, i fer volar l'elixir arreu i portar la poesia catalana al món a través de l'espectacle de la ràtzia o com sigui, i seguir aconseguint sponsors d'empreses privades i tal per poder créixer, per poder oferir moltes més coses i seguir treballant. I una altra cosa que sí que ens agradaria molt, que no sé si al final l'haurem de fer en Verkami, és tenir un local. Ah. Després de 6 anys, on poder guardar, encara que sigui la pancarta que penjarem, que després de despenjar-la, o sigui, arriba un moment que saps? O per fer les reunions, o tot plegat, sí. Crec que devem ser l'única associació de Terrassa que no en té de local. No, pensis, n'hi ha unes quantes. Sí. Bueno, doncs, escolteu, gràcies. Comencem dijous, em sembla, amb un acte a la Casa Alegre, estripem, esperem que no destruïu massa històries. I ja veiem que de ganes en teniu, que aquest festival té molta vida i que no us heu quedat tancats, sinó que és anar evolucionant, i entenc que amb aquest Terrassa Secreta la col·laboració entenc que seguirà, no? Sí. Molt bé, doncs Rosa Boladeres, directora de l'Elixir, gràcies. A tu. I cap de producció, el Pau Gómez, ben tornat aquí a Canal Terrassa. Gràcies. Gràcies i res, que vagi bé la poesia i fins aviat. I tornem la setmana vinent aquí a Canal Terrassa. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.